Mariona Sagarra, sóc cantant i compositora i em dedico a la música i a la veu, concretament, en totes les seves vessants, interpretativa, composició, creació, recerca vocal i també pedagogia. Crec que a mi m'agrada molt musicar la poesia, l'essència de la poesia i la riquesa sonora de la música i el joc vocal m'ajuden, m'ho faciliten i em faciliten també la comunicació i poder amb la gent que m'estimo. És una forma d'expressar-me amb la gent que m'estimo, amb la gent que m'envolta o al públic en general. Crec profundament en el poder guaridor i màgic de la música. Crec que la música ens ajuda a unir coses que a vegades són molt difícils o a unir pobles, a crear diàlegs, vincles, i mapes humans, i paisatges, individualitats. La música uneix i crec que és un gran tresor. No? També crec que és un gran tresor la generositat en l'art, ser generós, perquè sens dubte ens reconforta. A mi personalment m'atrau molt l'essència de la tradició, m'atrau les sonoritats tenyides de tradició, però vestides d'actualitat, del que passa ara, no? Del que escoltem sempre. La música ens envolta i a vegades massa, però ens ajuda també a connectar i a conèixer altres cultures. Ara us interpretaré una peça, bueno, una cançó que vaig fer, a més hi haurà una improvisació, perquè a mi m'agrada molt la improvisació, penso que és molt important, és el que crearé en aquests moments aquí, a veure què sortirà. No, ja ho sé, el que sortirà. Però, i us convido a seguir-me amb aquesta peça d'una poeta, vaig musicar un poema d'una poeta catalana, he musicat molts poemes d'ella, que es diu Montserrat Abelló, que us la recomano. És una poeta catalana que és molt gran, en aquests moments té 95 anys, però que és una de les persones que ha fet més per la literatura de dones. Ella no diu femenina, sinó de les dones, i fer-la visible. Tant a les estrangeres traduint-nos la seva obra com escrivint ella. No cal explicar res més. El títol, que el vaig posar jo perquè ella no posa títols, el títol em sembla que ja ho explica tot, el desig, the desire. Estimo els teus ulls, les teves mans, la teva boca, els teus cabells, els teus llavis molsuts i càlids, els narcisos grocs dins d'un gerro blau.
damunt la taula, amb miraners I gentils, elegants, indiferents a la passió desbordada del meu viure. Amb miraners I gentils, elegants, indiferents a la passió desbordada del meu viure. A l'insistent reclam de la meva mà que escriu, a l'insistent reclam de la meva mà que escriu, a l'insistent reclam de la meva mà que escriu, a l'insistent reclam de la meva mà que escriu. Moltes gràcies. Thank you very much.